Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a Escac la següent partida que em va enfrontar en peces blanques amb Víctor García Moya, en peces negres, en el campionat per equips en la categoria de divisió d'honor de la Comunitat Valenciana de la temporada 2012. Bé, vaig iniciar la partida amb peó de dama, el meu adversari va respondre amb cavall F6 i E6. A continuació vaig fer ràpidament el filanchet per a mirar de plantejar l'obertura catalana, però així tenim que Víctor García va jugar B5, amb la qual cosa ens eixim de les línies principals ja en les primeres jugades. Bé, estos esquemes en els que el negre juga B5 aprofitant-se que el blanc no ha fet C4 en les jugades inicials, és que siguin especialment perillosos, però sí cal tenir en compte que generen posicions diferents de les típiques de l'obertura catalana o de la Índia de dama. Així va jugar C3, que en principi és una jugada poc habitual per a les obertures de peó de dama, però que resulta imprescindible per a l'esquema de les blanques que veurem en les pròximes jugades. Alfil B7, la jugada natural, i així va jugar A4, que segons la meva base de dades és novetat. La jugada teòrica en aquesta posició és dama B3, i és la jugada teòrica justament perquè evita la continuació que es va donar en la partida. En la partida després de A4, Víctor García va jugar B4, este abans evidentment no seria possible amb la dama blanca en B3 perquè el negre perdria el peó. En tot cas, l'alternativa en comptes d'avançar el peó era defensar-lo i així mantindre's en terreny teòric conegut, ara sí dama B3, i així podem veure les jugades bàsiques del blanc en este esquema. Després de C6, alfil G5, el cavall ix per D2 i el blanc busca un xoc de pressió posicional en el flanc de dama contra l'avanç B5 i les caselles C5 i eventualment A5. Bé, en la partida després de B4 estem en terreny desconegut per a tots dos jugadors i la veritat és que això es va notar en que els dos van consumir bastant temps ja en aquestes primeres jugades de la partida. Així, per exemple, vaig gastar vora 10 minuts per a la meva pròxima jugada, vaig decidir avançar el peó d'A5 per a, en certa forma, aïllar el peó de B4. Ara, en un moment donat, les blanques poden jugar dama A4 i les negres no podrien defensar o mantenir el seu peó de B4. I segurament per això Víctor García va decidir prendre en C3. Així hi ha les opcions de reprendre o de cavall o de peó. En el cas de reprendre de cavall s'accelera el desenvolupament, però també queden debilitats en l'estructura blanca de peons i finalment vaig decidir reprendre de peó. Així, també després de pensar bastant, Víctor García va jugar alfil A6, amb la qual cosa l'alfil ocupa esta nova diagonal i genera una certa pressió en dita diagonal A6, F1. Bé, després d'aquests canvis, la posició resultant és, com dic, completament nova, però d'alguna forma s'ha tornat al que hem comentat al principi, és a dir, després de B5 de les negres, el blanc no podia jugar C4 i la posició no apuntava al que és un plantejament típic d'obertura catalana, però ara, després de canviar els peons de B, ens trobem que el blanc potser pugui jugar C4 en algun moment i l'esquema torna a ser un esquema d'obertura catalana amb la diferència de que s'han canviat els peons de B. Així, aquesta jugada també vaig pensar bastant. Naturalment, la meva idea era intentar jugar C4 en les pròximes jugades, tant perquè és una jugada natural per a pressionar en D5 una punta a l'alfil del filanchet, com pel fet que si li deixa temps a les negres, després de C5, d'alguna forma seria el negre qui es faria amb la iniciativa. Així, per tant, va jugar cavall de B2. Aquesta jugada permet fer C4 a continuació, però té el xicotet inconvenient, com veurem després, que l'alfil de C1 no ix a F4 o G5 com seria natural en la posició.
Així Víctor García va jugar alfil E7 i així va jugar ja C4 aprofitant que el peó es recupera fàcilment gràcies a l'escac de la dama en A4. Així Víctor García defensa amb C6 i a continuació juga dama C2, controlant reforçant el peó en C4, tenint l'opció potser de jugar E4 en algun moment, i d'alguna forma la posició retorna a un esquema més habitual de catalana o d'índia de dama. Enroc, i cavall de B7. Així el blanc naturalment té el problema de que l'alfil de C1, que no s'ha desenvolupat a F4 o G5, ara és la peça que obstrueix la comunicació entre les torres i la peça que cal posar en xoc per a completar el desenvolupament. En principi, la jugada natural alfil B2 no resulta massa aconsellable perquè, naturalment, després del fil B2, la torre negra se situarà en la columna oberta i este alfil serà un objectiu tàctic per a la torre. Hi ha la possibilitat de fer alfil C3, però d'alguna forma l'alfil està molestant la coordinació de les peces blanques i per això em vaig decidir a jugar alfil A3. Pràcticament forçant el canvi d'este alfil, un canvi que en principi és agradable posicionalment perquè es canvia l'alfil bo de les negres, però que també té alguns inconvenients com veurem després. En la partida va continuar amb el canvi en A3 i a continuació immediatament Víctor García va ocupar la columna en torre B8. Torre C1 per a sobreprotegir el peó de C4 i eventualment obrir la columna de C i poder ocupar-la, però així ja comença a notar-se l'absència de l'alfil de caselles negres i Víctor García juga dama E7. La dama apunta a la torre d'A3 i el que és més important, a les caselles B4 i també A3 quan la torre es maneja, que han quedat dèbils en el flanc de dama a l'haver desaparegut l'alfil de caselles negres. Torre C3, en principi sempre és agradable triplicar peces pesants en una columna que ho pot obrir gràcies a la tensió central de peons, però en realitat les coses en fi, no són tan fàcils com sembla i el blanc no ho tindrà fàcil per a treure profit d'una eventual obertura de la columna C. Així, no obstant, també és un moment interessant per a les negres. Així Víctor García va jugar dama B4, que és la jugada natural d'iniciativa, amenaça el peó d'A5, que d'alguna forma ha quedat separat de les peces pesants blanques i molesta la coordinació de les peces blanques, però aquesta jugada, com veurem després, tampoc té una fàcil continuació. Altres alternatives més d'espera serien torre de F8, on eventualment canviar en D5 o obrir la columna C no porta res especialment positiu per a les blanques. En principi així la jugada seria E3, al igual que en la partida. L'avanç E4 en esta posició no resultaria especialment satisfactori perquè després del canvi el negre jugaria C5 i el blanc quedaria amb una debilitat en el peó de C4. Una altra opció, com canviar en D5 hem comentat adés, la columna C en aquest cas no resulta de profit per a les blanques, E3 i en principi aquesta línia conduiria a una igualtat. Bé, en la partida després de la B4, certament i ja sota una certa pressió dels rellotges perquè els dos jugadors estàvem aproximadament en menys de mitja hora ja per a la resta de la partida, certament el blanc es pot considerar pressionat, però després de la jugada pràcticament forçada, dama A2 per a defensar el peó d'A5, el problema del negre és que no pot continuar amb una altra jugada d'iniciativa. És a dir,
per dir-ho així, la posició blanca aguanta. La jugada natural per a seguir progressant per la columna oberta, que seria en aquest cas dama B2, no aporta res especialment positiu. Després del canvi, la torre en C2, i en el cas de que el negre seguís insistint per la columna, el blanc simplement manté la posició, ja sigui alfil F1 o E3 per a després alfil F1, la posició blanca resisteix la penetració de les peces negres i més endavant ja es produiria el canvi en C4 D5 d'una o altra manera. En la partida, després de dama 2, Víctor García va jugar H6, una jugada en principi d'espera, però que evidentment és recomanable obrir-se una eixida per al rei, aquest tipus de posicions per a evitar en el futur possibles temes de mat en la primera fila, però que evidentment és una jugada que no aporta pressió o no ajuda a generar iniciativa. Així ja va jugar E3, perquè evidentment este peó quedava en l'aire degut a l'alfil d'A6 després de canviar o avançar el peó de C. I així Víctor García intenta d'alguna forma continuar amb la posició, però sembla que potser no acaba de trobar-se a gust o simplement no troba la continuació adequada. Així juga D per C4, este canvi en C4, però que resulta agradable per a les blanques. En principi l'opció natural seria fer una jugada d'espera, torre F8 per exemple, seguiria naturalment el fil F1 i en definitiva el negre ha de canviar en C4 o retirar l'alfil ara o en el moment en què es produïsca el canvi de C4 per D5, amb la qual cosa la veritat és que tampoc resulta atractiu per a les negres. L'altra opció, en el cas d'insistir en la penetració per la columna B, dama B2, tindria un tractament similar. Després del canvi, alfil F1 i torre C2 en la següent jugada, el negre està obligat igualment a canviar en C4. L'altra opció que quedava, pot ser difícil de contemplar per a un jugador humà, era la jugada de retrocés dama E7. Clar, aquesta jugada implica reconèixer que l'avanç dama B4 ha sigut un error o almenys una pèrdua de temps. Però el cert és que les blanques tampoc no tenen una forma concreta d'aprofitar-ho. Després del canvi en D5, al reprendre de peó de C, el blanc evidentment podia penetrar per la columna, el negre té l'opció de reprendre de cavall, aprofitant el truc tàctic, que evidentment no valdria prendre el peó de C6 per el doble de cavall B4. Les blanques podrien jugar dama 3, i després d'un eventual canvi de dames, torre C8, però si ja cavall E4, apunta les caselles D6 i sobretot evita el C5 de les negres, amb la qual cosa el negre quedaria amb el peó endarrerit. Té el cavall fort en D5, però d'alguna forma el negre ha de assumir una certa inferioritat posicional. Bé, en la partida, després de per C4, cavall C4, naturalment este cavall apunta a les caselles D6 i E5 i el peó de C6 ha quedat endarrerit. El negre continua immediatament amb C5, en principi aquesta era la seva idea després de canviar en C4, intentar liquidar aquesta tensió central, i així va jugar cavall de E5, on el cavall naturalment apunta a la casella C6, és necessari canviar este cavall. El negre juga cavall E5, encara que es podia fer de l'altra manera, prenent primer en D4, perquè hi ha el recurs tàctic de capturar en C3 davant cavall C6, com veurem ara a continuació, però en tot cas simplement transposava el que va ser igualment la partida. En la partida, després de cavall E5, vaig reprendre de cavall. No obstant, així cal indicar que era millor realment reprendre de peó.
Al reprendre de peó, és cert que el blanc estropeja la seva estructura de peons i fins i tot deixa el negre amb un peó de C passat, però a canvi genera aquesta casella forta, aquest trompó intent D6 que a continuació serà ocupat pel cavall. No importa que les negres situen el seu cavall en D5, la torre blanca retrocedeix, i a continuació, després d'una jugada natural, torre F de 8 o altra jugada que tampoc el negre no pot millorar, naturalment les blanques juguen cavall de 6 i el peó de C està condemnat. Este peó va a caure i les blanques tenen una molt bona posició. És curiós com en aquest cas doblar-se el peó per a generar-se la casella en D6 era una millor opció per a les blanques. Bé, seguint amb la condició de la partida, després de cavall E5 i ja amb els dos jugadors per baix de 20 minuts, Víctor García prenen D4 i així vaig reprendre E per D. Cal indicar que en el cas de la immediata cavall C6 hi havia, com he comentat a D, el recurs tàctic de prendre en C3, dama per C3, i encara que en principi així són dos torres per la dama, el blanc captura la qualitat, en principi torre cavall per la dama, però així el peó de C és perillosíssim i després de torre B2 i C2 el negre està guanyant. Esta no era una opció per a les blanques. En la partida, doncs, després de reprendre de peó, la posició és incòmoda per a les negres. Així Víctor García va jugar torre de B8, però no és la millor opció. Així la forma de neutralitzar l'amenaça cavall C6, la forma correcta de neutralitzar-la era amb el fil B5 i naturalment en el cas de cavall C6 canviar el fil per cavall. Al blanc li quedava el recurs de D5, entregar-la al fil del filanchet a canvi d'una centralització de les peces i sobretot també l'acció de la dama i el cavall sobre este punt F7, torre B de 8, dama 2, i la posició pot considerar-se aproximadament equilibrada perquè el negre ha de suportar una pressió en F7 i en tot cas ara o més endavant el blanc amb cavall C6 pot recuperar, pot forçar el canvi de l'alfil per cavall i en fi, evitar-se una possible pressió per la gran diagonal. La captura del peó de A5 és una possibilitat, però en principi el blanc hauria intentar pressionar este peó per recuperar-lo, o bé simplement a conformar-se en la variant anterior, després de dama 2, intentar fer cavall C6 a continuació. Bé, en la partida després de torre B8, cavall C6, ara el negre no té l'opció de prendre este cavall i este cavall generarà una important pressió sobre la posició negra. Dama de 6, així en principi els bots de cavall estan controlats, però així cal fixar-se en que és la dama negra, efectivament és la dama negra la peça que controla tots els bots de cavall i d'alguna forma dona estabilitat a la posició negra. Després del cavall de C6, amb tota la pressió que genera, no dona resultats concrets degut a que la dama negra ho controla tot. Per tant, la continuació lògica, evidentment, és eliminar aquesta peça que és la que sosté la posició negra. Dama A3, forçant el canvi de dames perquè en cas de retirar-se la dama negra seguiria cavall E7. I després del canvi, ara ja s'està amenaçant cavall E7 i la posició negra ara està més pressionada. Torre C7, així ja en menys de 5 minuts per a Víctor García. L'altra possibilitat era eixir del doble
amb rei h7, encara que la partida haguera continuat igual. Després de torre c7 segueix el doblatge de torres, la torre recupera la seva posició, i així tenim cavall de 5, no havent rei h7 en una opció. En la partida després de cavall de 5, torre c5, resulta evidentment molt agradable per a les blanques, que estan amenaçant prendre en d5 i estan consolidant la seva millor posició de peces. Torre de 7, una errada que perdrà un peó, una errada no estant ja en apurs de temps, com hem comentat. L'altra opció, en principi, seria cavall e7, que evitaria pèrdues materials immediates, encara que el final per a les blanques resultaria agradable després del canvi de cavalls i la presentació de la torre en sèptima. En la partida després de torre de 7, naturalment prenc en d5 i torna a prendre degut al doble del cavall en e7. No hi ha més remei que prendre, i després del doble apleguem a aquesta posició, on el blanc té el peó de més i el que resta és materialitzar-lo adequadament. Evidentment és per esta línia, per evitar esta línia i altres similars, per el que era molt recomanable en les jugades anteriors haver jugat rei h7. Així el negre té algunes oportunitats de complicar basant-se en el seu alfil, en el fil del filanxet, alfil b7. Així també jo em trobava amb menys de 5 minuts, aproximadament 2-3 minuts de rellotge, però la posició en principi ja és molt simple, molt fàcil de controlar. Cavall b4 per a intentar d'alguna forma tancar la posició i mantindre el peó d'avantatge. Alfil e4, en cas d'una altra jugada seguiria o bé d5 o bé torre c7, que donarien completament la iniciativa a les blanques. Alfil e4, d5, este peó avança i les negres en principi no tenen una forma senzilla de bloquejar-lo. Víctor García aposta naturalment per l'activitat, intentar descoordinar les peces blanques. No hi havia alternativa, en el cas de torre de 8, simplement f4, el peó no es pot prendre per la clavada, el blanc consolidarà molt fàcilment el peó d'avantatge. En la partida després de torre b8, torre c4, les peces blanques formen una espècie de fortalesa on es defensen totes entre elles. Ara l'alfil de 4 està amenaçat, f5, i a continuació simplement traure el rei per eixir de qualsevol tema de mat en la primera fila, i naturalment el rei col·laborarà en recolzar l'abans del peó passat. Alfil f3, però el negre no aplega temps d'evitar que el rei blanc isca. Rei e1, 8, el rei ha eixit, el negre té escacs de quasi que diríem de pataleig, però sense importància. En realitat, aquests escacs el que fan és ajudar a les blanques, perquè el rei blanc està guanyant control d'importants caselles centrals, i tot això en realitat facilitarà el posterior abans del peó de d passat. La torre busca col·locar-se darrere del peó passat. Evidentment el negre no té temps de posar-se a capturar peons, perquè el peó de d coronaria i ni tan sols el negre tindria l'opció d'entregar-la al fil pel peó. d6, torre c1, així finalment la torre negra se situa darrere del peó passat, però amb la posició dominant del rei blanc això ja no serà suficient. Alfil e2, torre d4, i així, a pesar de l'apur de temps, la posició ja és molt senzilla. 5, escacs quasi que de supervivència amb l'apur de temps, però així ja la coronació del peó és inevitable i el Víctor García va abandonar. Bé, aquesta ha sigut la partida comentada per a aquest escac. Espero que us hagi agradat i us hagi resultat d'interès. Moltes gràcies. Adéu.